vosaltres podeu escollir democràticament el vostre president. Això mateix. Nosaltres volem escollir el nostre president perquè ja ho vam fer fa 3 anys, creiem que és possible, que és fàcil i que no hi ha voluntat per part dels que estan al comitè de que es seleccioni el nostre president. Esperàveu tanta reticència després de les eleccions del canvi de president? Tanta reticència? Sí, tantes traves, o esperàveu un canvi? No, la veritat és que quan vam escollir el nostre president nosaltres a vegades de política no ens preocupem, ens dediquem a arbitrar i quan va arribar el canvi ens va sorprendre a tots perquè ja donaven per suposat que un cop s'havien fet eleccions es farien eleccions cada 4 anys i això ens va sorprendre bastant. Teniu alguna mena de cens o de saber quants sou dintre del moviment? Tenim una idea, el que passa és que no puc dir exactes perquè hi ha gent que a última hora potser es tira enrere perquè hi ha moltes persones que no funcionen. Teniu constància d'això? Teniu constància d'algú que s'hagi tirat enrere? Sabeu? Sí, la gent ens manifesta que se senten molt pressionats. I les declaracions, per exemple, que va fer el senyor Moreno Delgado ahir a la ràdio, que va dir que els posats estaven enganyats i que anaven cap al suïcidi. Són les declaracions que ens van deixar una mica parats. En tot cas ens tallen el cap, però jo suïcidar-me no vull. Sí, que anireu a la vaga definitivament el dia 10. Farem vaga el dia 10 i 11 per reclamar el nostre dret.